everyone and welcome to today's Hola first session. Hola, tots benvinguts a la primera sessió d'avui del M-Schools Exchange Series. En aquesta sessió, titulada Canviar l'educació plegats, analitzarem com el sistema d'educació està sent impactats pels canvis tecnològics, l'actualització i la crisi sanitària, i que necessita ser fet per respondre a les demandes d'un món ràpidament canviat. En aquest context, les escoles i educadors tenen un paper clau a jugar a l'hora de preparar els estudiants per ser ciutadans actius i responsables en una societat digital connectada, mentre que les capacitats docents, que seran essencials, estan evolucionant constantment a les professions i carreres, mentre que també proporcionen oportunitats per als més vulnerables. Intentarem analitzar quines polítiques haurien d'establir-se i quines accions haurien de prendre's per aprofitar el poder de la tecnologia i la connectivitat per assolir els objectius de qualitat i educació equitativa, mentre protegir els drets i el benestar dels aprenents també. Estic molt content de dir que avui tenim unes persones meravelloses representant tres institucions molt influents que, diria, comparteix el mateix objectiu, empoderar i millorar la vida de les persones en tot el món. Permeteu-me que ho presenti als panelistes i estimats col·legues. Cristóbal Cobo, primer, Saul Toni, director del Future of Learning Innovation a la UNESCO. Ell ha treballat durant més de 30 anys en el camp de la docència, la política educativa, l'anàlisi, la recerca i la gestió de programes amb diferents institucions i organitzacions. Tenim també el Cristóbal Cobo, Senior Educator and Technology Specialist del Banc Mundial. El doctor Cobo ha servit com a director fundador del Centre de Recerca del Sable Foundation a l'Uruguai del 2014 al 2019. Cobo treballa en la intersecció entre el futur de l'aprenentatge, la cultura de l'innovació i les tecnologies centrades en els éssers humans. Ha servit com a avaluador extern al Banc de Desenvolupament Interamericà, la Fundació de Ciències Nacionals i la premsa MIT dels Estats Units, l'Organització del Treball Internacional de les Nacions Unides i el Centre de Recerca i Desenvolupament Internacional, que Cristóbal també ha publicat molts nombrosos llibres. L'últim ha estat titulat Excepto els termes i condicions, utilitzacions i abusos de les tecnologies digitals. Després tenim a Juan Pablo Giraldo, expert en innovació de l'educació de l'UNICEF. L'obra de Juan Pablo Giraldo inclou tots els programes educatius d'innovació de l'UNICEF, emfasitzant els resultats de l'aprenentatge, l'evidència, la generació d'evidència i la negociació de partenariats per donar suport al treball educatiu en més de 190 països i territoris. I, finalment, i no per això menys important, tenim el Sovit Awil, com deia al començament, director del Future of Learning and Innovation a l'UNESCO. Ell ha passat més de 30 anys d'experiència en el camp docent, la política educativa, l'anàlisi de la política educativa, la recerca i la gestió de programes en diferents institucions i organitzacions. Sovint actualment dirigeix la iniciativa Futurs de l'Educació, que intenta repensar l'educació donant-li forma al futur, catalitzant un debat global sobre com el coneixement i l'educació i l'aprenentatge necessiten ser reimaginat en un món que té una creixent complexitat, incertesa i precarietat. I estic molt, molt content de tenir aquest meravellós grup de persones perquè és exactament el que necessitem. Potser començaré de manera alfabètica. I, per tant, començaré amb el Sovi. Sovi, et formularé una primera pregunta. Quin treball has estat fent recentment? I com aquesta iniciativa del futur de l'educació, sé que hi ha algunes publicacions que seran publicades aviat, i que s'estan fent moltes feines en aquesta àrea. Com veus, doncs, l'efecte de la pandèmia en els propers mesos i anys en termes de canvis en el camp educatiu? Tens la paraula. Gràcies, moltes gràcies. Estic encantat d'estar aquí amb uns col·legues tan distingits. Donaré una idea del treball que està sent fet recentment a l'UNESCO, treball sobre la tecnologia, clarament des del punt de vista de la gestió de la política de la planificació, les tecnologies i l'educació i les intervencions. D'altres coses s'estan fent en termes de compartir coneixement i hem tingut el Mobile Learning Week, un esdeveniment anual que aplega tots aquells que estan interessats, implicats i actius a l'àrea de la tecnologia a l'educació. Hi ha feina normativa que va més enllà del treball que estan fent en línia amb el mandat de la UNESCO sobre recomanacions per a la preparació de
l'ètica a la intel·ligència artificial. També una recomanació sobre els recursos d'educació oberta. I també, Albert, un treball amb el qual tu estàs molt familiaritzat pel que fa al desenvolupament d'una declaració sobre la connectivitat per a l'educació. Doncs bé, aquest és el treball que estem fent al voltant de la tecnologia. L'altra cosa que també cal mencionar pel que fa a la iniciativa dels futurs de l'educació va ser iniciat a finals del 2019, abans de la Covid, la disrupció de la tecnologia. D'alguna manera, ha portat el futur al present, d'alguna manera, però encara tenim aquesta tensió, atès que som una organització institucional. És a dir, analitzar el context arreu del món. Tenim una pota encara en el passat, des del punt de vista del mandat d'una política educativa per a tothom, i tenim una pota al futur. De manera que el futur, la iniciativa dels futurs de l'educació és com podem establir un pont entre el passat, el present i el futur. I clarament, amb algunes de les disrupcions i transformacions que tu has esmentat durant la teva presentació, que són actualment clau a l'hora de mirar cap al futur i també com ho intentem donar-li forma al futur. És a dir, que es tracta no només de futurs probables, sinó també alternatives possibles i quin podria ser un nou abordatge a l'educació i quin aspecte podria presentar per ajudar-nos a donar-li forma al futur. I ara torno la paraula, Albert. Gràcies, Sobi. Molt interessant. Tornarem a aquest tema més endavant, perquè és un tema sobre el qual es pot parlar moltíssim. Jo no voldria que passi massa temps abans de donar-li la paraula a Juan Pablo. Esperem que no estigui desconnectat en cap moment. Però, clar, amb la globalització, tots aquests temes són impredibles. Però, Juan Pablo, sé també que des de la perspectiva d'UNICEF s'ha fet molta feina en diferents àrees, que de vegades se solapen amb el que està sent fet. Sé que també s'han publicat alguns articles sobre les accions que han de ser dutes a terme per millorar la qualitat educativa. I has fet moltes activitats per intentar veure com arribar als més vulnerables, a les persones més vulnerables que tenim. Potser ens podries donar una actualització sobre què és el que està succeint des de la teva perspectiva. Quines són les activitats recents que han estat dutes a terme durant la pandèmia? I quin és el treball en el qual t'estàs enfocant actualment? Tens la paraula, Juan Pablo. Moltíssimes gràcies, Albert. Estic molt content d'estar aquí amb el Sobi i el Cristóbal. Moltíssimes gràcies per haver-nos cridat durant la tempesta tropical Elsa. Actualment les coses estan molt malament aquí fora. Però, com molt bé has dit, Albert, la UNICEF treballa globalment amb la pandèmia per tal de respondre davant la pandèmia. Recentment hem publicat el nostre informe de recursos anual i hem pogut dir que uns 300 milions d'infants han estat recolzats a través d'oportunitats d'aprenentatge remotes a distància. Penso que, com en Sobi acaba d'esmentar, tenim un treball encara per acabar, no acabat, de la pandèmia. I la pandèmia ha exacerbat una crisi educativa i una crisi d'aprenentatge que ja existia prèviament. Els infants, molts infants, no tenen l'oportunitat de desenvolupar les capacitats que necessiten pel present i encara més pel futur, per esdevenir treballadors i per poder aprendre'n més i seguir els seus interessos, les seves motivacions i poder realitzar el seu potencial. Nosaltres creiem a l'UNICEF que aquesta pandèmia ha demostrat també una idea del que és possible. Nosaltres pensem que tenim unes oportunitats generacionals per transformar el que tenim actualment, per convertir-ho en un sistema, diguem, rendible i altament capaç. I les tecnologies seran estratègiques en aquesta visió. Volem una educació
que pugui seguir les necessitats de cada individu i que no aïlli els individus, sinó que, al contrari, permeti que els individus treballin amb altres, col·laborin amb altres i que tinguin itineraris d'aprenentatge múltiples a l'aula de classe, en línia i amb doncs, programes per posar-se al dia i per doncs, remediar una situació. I voldria esmentar també l'excel·lent feina que ha fet el Banc Mundial en aquest sentit. Això són fonaments, els pedres angulars per l'alfabetització i també per les matemàtiques, i també capacitats com la col·laboració, el pensament crític i la implicació en general com a ciutadans actius. I aquesta visió només pot ser realitzada si cada país i cada comunitat i cada escola i al final cada aula de classe s'implica. Necessitem tots i totes compartir una visió comuna, una visió comuna que tingui les capacitats i els estudiants en el centre, el docent com a facilitador, com a dissenyador d'experiències d'aprenentatge pels seus estudiants. I amb aquestes tecnologies poden ser molt útils si s'utilitzen de manera estratègica. El professor o professora pot dirigir els estudiants per l'itinerari de la seva pròpia recerca, esdevenir una font d'inspiració i tenir la capacitat de poder presentar el que han après al grup. I potser, també, el que és molt important, en molts indrets del món, on les ràtios són molt dolentes, tenir una veritable interacció entre l'estudiant i el docent, amb una visió molt estratègica, molt posada en el punt de mira, molt enfocada. I aquesta visió, a l'UNICEF l'anomenem reimaginar l'educació, treballant amb solucions a través de dispositius, a través de l'accessibilitat i la implicació, que són els pilars fonamentals d'aquesta visió. Evidentment, i penso que entrarem en més detall sobre aquesta visió més endavant, però el gran coll d'ampolla són els que estan a la part més vulnerable de la divisió digital, aquells que no tenen accés a la connectivitat, aquells que no reben els suports que necessiten. I per això es necessita que els docents, estudiants i pares i mares estiguin implicats. Et torno la paraula, Albert. Podem parlar en més detall sobre aquests pilars més endavant, si així ho desitgeu. Gràcies, Juan Pablo. Són temes fonamentals que debatirem, perquè volem que l'educació arribi als més necessitats. I també una cosa que la gent tendeix a perdre de vista una miqueta, sobretot en els països més desenvolupats o de més grans ingressos. Amb els sistemes educatius que tenim, s'exigeix doncs d'un suport especial. Però és exactament el contrari. Dins de les nostres pròpies fronteres tenim moltes persones vulnerables que no tenen accés a un cert ventall de capacitats. I les lliçons apreses d'UNICEF són molt aplicables actualment a molts contextos. Algunes d'aquestes lliçons penso que les podríem aplicar a la nostra regió també. Molt bé, doncs, gràcies. Següent ronda de preguntes. Un tema molt ben conegut a la població local d'aquí a Catalunya, perquè ha estat aquí present des de fa temps. I també funciona en molts diferents projectes liderats pel Banc Mundial i també amb una visió única d'alguns dels canvis que s'estan produint. I certament, jo penso que ens podries parlar una miqueta més sobre aquest tema. Estaria molt interessat en veure, en sentir tots els aspectes de la pandèmia. Què és el que ha succeït? Des de que has escrit el teu llibre, què és el que ha canviat? Potser és necessària una nova edició actualitzada, no, del llibre? Gràcies, Albert. Sí,
De fet, jo vaig fer el meu doctorat a Barcelona. És a dir, que d'alguna manera tinc sang catalana en el meu cor. A veure, permeteu-me que em connecti. Com Juan Pablo ha dit, aquesta és una imatge a l'inici de la pandèmia i quina era la realitat en alguns contextos. En què hi havia escoles obertes o parcialment obertes. Però quan la pandèmia va començar, Juan Pablo ha esmentat que hi havia, doncs, situacions de pobresa, on més del 50% dels estudiants no poden llegir o entendre la lectura que fan. Això ja és abans de la pandèmia, però les xifres han augmentat degut a aquest accés tan limitat a l'educació. Sabem que més de 1.600 milions d'infants i joves no tenen accés a l'educació. L'aspecte que cal remarcar, i en aquest mapa ho fem, els països amb grans expectatives estan arribant aquí. I és interessant veure, en el període 2018 a 2025, que això augmentarà fins a 2,5 vegades més que en el passat. Però alhora, les expectatives han estat canviant. I jo penso que és important afirmar que el recurs principal que tenim fins i tot als països rics no està limitat, sobretot en un entorn ideal en comparació a d'altres regions, tenim un augment del 40%. És a dir, que la imatge que està sorgint i que veiem clarament és molt preocupant. Les tecnologies, per tant, poden ser útils, però no són una condició necessària, però no suficient per fer el canvi que volem acometre. Gran part de l'entusiasme sobre les tecnologies normalment no es para prou atenció a d'altres factors essencials. Primer, les condicions capacitadores, les capacitats dels estudiants, dels docents, dels responsables de política i també la infraestructura necessària. I això no és suficient. Si no tractem l'entorn en el que es trobem, l'entorn de suport per canviar les coses, tenir la formació adient, un seguiment adient, el suport adient, els tutorials adients, i de manera que tot pugui ser integrat. Si m'ho permetreu, hem vist molta disrupció i la velocitat del canvi d'aquestes tecnologies és enorme, però les pràctiques socials, com incorporar això és més lent. I no vull ni tan sols esmentar la capacitat de les organitzacions per canviar. I ni tan sols voldria tractar com els que es queden més darrere, que és el marc referencial regulador. I, com Clichés solia dir, una revolució no succeeix quan la societat adopta noves eines, succeeix quan la societat adopta nous comportaments, com deia Clichés. I és tan dur canviar els comportaments, perquè es necessita molt més que senzillament noves eines. I això requereix no només tenir accés a les noves eines, sinó també canviar el marc mental, com deien els meus col·legues. És a dir, com aprenem? Permetre una més gran col·laboració, promoure la idea, doncs, de nivells més elevats. I també això són les condicions, diguem, que ho permeten. I aquesta és la preocupació. Com podem facilitar les innovacions? Per exemple, pel que fa al component de capacitat abans de la pandèmia, sabíem de l'estudi global internacional que la meitat dels docents estaven incorporant capacitats, menys de la meitat estaven incorporant la tecnologia. En el context de la pandèmia, això ha canviat. Però la pregunta és com ha succeït aquest canvi? I jo penso que és important dir que tendeix a ser tractat com una capacitat única, aïllada. Quan, de fet, això no ha de ser analitzat mai en aïllament. S'ha de connectar els coneixements d'aritmètica, de matemàtiques, l'alfabetització, etc. Aquí tenim almenys tres nivells. Primer, la capacitat instrumental. Nombre dos, desenvolupar la pràctica pedagògica, que hem de fer ajustant els temps, les converses, etc.
I després hi ha una tercera capa encara més profunda, que és el canvi de mentalitat. Una relació completament diferent envers el coneixement. De manera que el coneixement esdevingui una cosa diferent. Això és una cosa que podem avaluar de maneres diferents. I això implica una transformació que potser pot ser facilitada pel canvi tecnològic, però exigirà d'altres canvis també. Si volem pensar en com podem ajudar aquests països en aquests contextos, evidentment, tenim tots davant els desafiaments que tenim a l'esquerra. Accés a la connectivitat, accés als dispositius, accés al contingut i les plataformes, accés a la formació dels docents, accés a uns tutorials a distància, accés a un monitoratge regular, accés a suport emocional, però també volem facilitar una manera molt més democràtica d'accedir a la informació. Tenim tots aquests altres components que poden ser més tous, si voleu. És un multidisciplinari, un o diverses persones, i estem en el bell mig d'una situació molt difícil. Com hem vist, les xifres són devastadores, però alhora jo vull creure que pot haver una oportunitat de restablir una cosa que serà completament diferent del passat. Permeteu-me acabar dient que en el Banc Mundial nosaltres defensem l'atenció a una visió a llarg termini, basada en 5 principis clau. La pregunta és, poder respondre a la pregunta per què? Per què les tecnologies a l'educació? Per què? Quin és el seu objectiu veritable? Nombre 2, com la pandèmia ho ha dit, hem de dissenyar i actuar a escala. Una solució que, doncs, beneficiarà només a un poc, no funcionarà. Hem de buscar solucions que puguin, doncs, ajudar a tothom. Hem d'empoderar els professors. Els professors seran la clau, l'anella més important de tota aquesta cadena. La tecnologia ha d'empoderar les seves capacitats. Després, implicar-nos amb l'ecosistema, amb publicadors, amb editors. Això significa que els ministeris d'educació han de ser organitzacions que aprenguin. I després hem d'estar dirigits per les dades, tenir dades per prendre millors decisions, decisions més informades. Aquests són els 5 components bàsics, tal com ho ha demostrat aquesta pandèmia. I ara et torno la paraula, Albert. Excel·lent. Moltes gràcies, Cristóbal. Que interessant. I que rellevant, també, per tot el tema que estem debatent. Potser el que podria fer ara és... Home, ja heu esmentat alguns d'aquests temes. Però a mi m'agradaria ara començar aquesta conversa tot intentant analitzar què és el que ha succeït en els darrers mesos, en el darrer any i mig, i com ens ha afectat a tots i totes, i què és el que ha succeït. Gran part de les coses ja han estat esmentades, segurament. Però penso que, més que parlar de les persones que han quedat fora, que evidentment és un tema que encara estem recomptant i que encara es preocupa, a mi m'agradaria pensar amb la visió que vosaltres teniu i les decisions que heu hagut de prendre, potser podríeu compartir amb nosaltres les millors experiències, les millors pràctiques de les vostres millors experiències en diferents països, institucions o globalment, com algunes de les respostes que s'han fet han estat positives. Voldria començar amb aquesta pregunta, amb aquest tema. Algú voldria respondre per començar? Sí, jo. Gràcies, Juan Pablo. A veure, a mi m'agradaria donar alguns exemples per demostrar les bretxes. Malgrat totes les bretxes i buits, hi ha oportunitats. A Timor Oriental tenim molt baixes infraestructures, poca connectivitat, poca accessibilitat als dispositius, però el Ministeri d'Educació de Timor Est, amb UNICEF i d'altres socis locals i internacionals, van crear una plataforma que permetés una formació a distància. És a dir, la idea de que quan tens un ecosistema on els estudiants no tenen accés a aquests dispositius, però que potser tenen interès, el professor pot ser el punt d'entrada per un canvi transformador potencial. I tot es basa en una estratègia d'aprenentatge a distància. Una cosa que a mi m'agradaria dir és que a Timor Est, amb un partenariat amb el sector privat, que va proporcionar una plataforma fàcilment escalable per ser capaços
en 9 dies vam poder crear el cas, carregar-lo i fer-lo accessible als docents. Evidentment, aquí estem parlant d'accessibilitat i els punts que han esmentat tant Cristóbal com Sobi, és a dir, el canvi. Però el potencial és tan enorme i els infants i docents estaven tan predisposats i tan motivats que això també és molt important. També voldria parlar de Jordà. Jordà és un país que també té una gran manca d'infraestructures, però tenim un govern a Jordània, que està interessat en totes les tecnologies. I quan dic totes les tecnologies, vull dir que utilitzen fins i tot el paper. És a dir, donar paquets basats en paper i combinar aquest paquet amb vídeos perquè els pares i docents puguin donar suport a l'aprenentatge a casa. Una taca d'oli que es va, doncs, expandir de manera gairebé orgànica. I tot estava, els pares i mares dels infants estaven posats en el punt de mira, especialment aquells que tenien discapacitats. És a dir, que els vídeos, a través de YouTube i d'altres plataformes, varen ser posats a l'abast d'aquells que tenien més de la manca de recursos. És a dir, els pares, amb els recursos que tenien sobre el paper, podien treballar amb els seus infants. I així veieu que la combinació de totes les tecnologies, incloent el paper, posant els infants amb discapacitats en el punt de mira. Molt, molt important. Jo també voldria esmentar Kosovo. Jo penso que, a més de Jordània, Kosovo va decidir que a nivell sistèmic tindrien un sistema de gestió de les infraestructures molt més holístic, que pogués accedir a cada escola i a cada estudiant, ara i en els anys vinents. És a dir, que després del xoc de disrupció, almenys tinguessin algun element i alguna experiència que els permetés tenir una reacció més ràpida resposta en un futur. Això són alguns exemples. Timor-Est, Jordània i Kosovo, que es demostren per les pràctiques en alguns països. Gràcies. Una pregunta per connectar amb això que acabes de dir. Aquestes situacions que heu vist en diferents països, quina importància ha tingut el fer un seguiment de les famílies durant la pandèmia? Perquè a mi em sembla que tenim molts problemes relacionats amb el fet que les famílies es posin al dia prou ràpidament. I això, com ho veieu que està succeint? Això ha estat fonamental, ha estat essencial i un gran desafiament, un repte molt problemàtic. Mira, per part de Platam i d'altres socis a l'Índia, han estat trucant als pares per telèfon per visitar fins i tot durant el punt àlgid de la pandèmia docents, professors i professores que visitaven a les famílies a casa o que parlaven amb les famílies des de l'altra banda del llindar de la porta. Això ha estat absolutament fonamental. També ho podem veure amb la nostra pròpia experiència. Ha estat un cicle. Per començar, la implicació amb els estudiants, amb els infants, amb els nostres fills i filles, parlant del que al començament pensàvem que duraria unes poques setmanes i va passar a durar mesos. I després, per acabar adonant-nos que seria una nova normalitat. És a dir, el fet que les escoles tanquessin. Ha estat un gran desafiament, però també ha estat una gran oportunitat pels propers anys per donar més visibilitat al valor de la professió docent i entendre el seu valor, la seva importància estratègica, la feina que fan els docents, professors i professores. I això ens ha deixat molt i molt clar que hem de caminar junts cap al futur. Gràcies, Juan Pablo. A veure, jo ara voldria llançar-vos un comentari relacionat. Clarament hem vist unes respostes molt diferents. Malauradament, si mirem enrere,
aquestes fórmules, on el que tu el primer que ens dius és pregunta per què. Això possiblement és, no és factible, impossible per a molts països. Que més que preguntar pregunta per què, has de preguntar-te com puc fer-ho o què puc fer. Els països s'enfronten a diferents escenaris. Però molts països han hagut d'adaptar-se a la situació sobre el terreny. Quines respostes heu vist que han estat particularment útils des d'una perspectiva de política governamental? Quines han estat les polítiques més eficaces en termes de com enfrontar aquesta resposta? Gràcies, Albert. Pel que fa al que ha dit Juan Pablo, una cosa que va quedar molt palesa és que hem d'anar amb compte, amb basar-nos excessivament en la connectivitat, especialment quan el que volem és assegurar un accés més equitatiu a les oportunitats d'aprenentatge. Tenim una combinació de tecnologies, però també és veritat que inicialment va haver molt d'optimisme, jo diria, entre aquells que abans de la Covid analitzaven i veien la transformació. Aquesta transformació final del model basat en la fàbrica Ford. I, doncs, veien aquí una oportunitat per a la innovació. Aquesta visió optimista, d'alguna manera, es va veure una mica obstaculitzada i es va fer una crida a l'acceleració de la transformació de l'educació. Però hi ha una qüestió més fonamental encara, que és un dels primers punts que han estat esmentats, és a dir, el per què. El per què. No hem d'oblidar que la tecnologia està al servei de... És a dir, quan tenim debats sobre el dret a la connectivitat pot ser un objectiu compartit, però ha d'estar al servei d'un altre objectiu, és a dir, en aquest cas, una millor educació. I jo penso que això és important recordar-ho. És important mantenir-ho en ment. Pel que fa al dret a la connectivitat, el que hem vist amb la pandèmia de la Covid, nosaltres, a veure, a nivell internacional, hem compartit l'objectiu mundial de l'educació universal dins de fa dècades i estem bellugant-nos cap aquí. Ens enfrontem a tot un seguit de reptes, ja heu esmentat alguns dels llegats del passat, algunes de les hereses del passat, i tenim l'objectiu universal d'una connectivitat mundial, perquè això afecta totes les facetes de les nostres vides. La Covid ha fet que aquestes dues plaques paral·leles, d'alguna manera, es veiessin obligades a connectar-se. Però és una connexió que no es pot solapar, on no podem dir que el dret a la connectivitat, en alguns d'aquests debats que hem tingut, hem tingut alguns pensaments provocadors, com per exemple el dret a la no connectivitat i l'educació. I això pot ser xocant, però darrere aquesta afirmació el que vol dir és que no podem fer que l'educació únicament es basi en la tecnologia, fins i tot a l'escala de la divisió digital, tant tècnicament com no tècnicament, en termes de tenir unes capacitats no adients. Per exemple, una de les enquestes que es van dur a terme l'any passat entre les autoritats d'educació nacionals pel que fa al desplegament de la tecnologia en el camp educatiu, independentment del nivell de desenvolupament educatiu, es parlava de la manca de capacitats digitals adients com a principal obstacle entre els estudiants, però també entre els docents i fins i tot, encara més, entre els pares i mares. Per tant, jo penso que aquesta idea provocadora del dret a la no connectivitat vol dir no fem
que el dret a l'educació sigui totalment dependent en la tecnologia i no enfatitzem excessivament la connectivitat si no és com a servei per a l'educació. I el per què? Aquesta és una de les lliçons que hem après. Ens hem adonat, amb el tancament de les escoles, primer, que les escoles són alguna cosa més que un lloc que proporciona educació, amb nutrició, protecció, salut. Però també que l'educació és alguna cosa més que el currículum, els estudis, el programa d'estudis. I la combinació de tecnologia pot lliurar els continguts curriculars i el programa d'estudis. Però l'educació va molt més enllà de tot això, és molt més que tot això. I aquest aspecte clau de l'aprenentatge social emocional succeeix en un espai social amb interaccions socials. I la tecnologia hauria d'estar al servei d'això i pot estar al servei d'això també per tal de millorar aquest tipus d'aprenentatge. I jo penso que la pregunta adient és aquesta. I des d'un punt de vista optimista podem dir que finalment aquests temes poden estar més a la perifèria, a l'experimentació d'una banda o a l'altra banda, la tecnologia utilitzada per implicar. Això ha esdevingut un eix central en tots els debats. I a l'inici, un gran optimisme que ha estat reduït, però aquesta reducció de l'optimisme doncs, va també a la mà d'un canvi en el fet que no oblidem, no perdem mai de vista l'objectiu final. I no oblidem mai que la tecnologia està al servei d'aquest objectiu final. I les preguntes claus, aleshores, esdevenen objectius. En l'educació, en aquestes societats, en el context de la transformació digital d'aquesta societat i també en el context dels reptes als quals ens enfrontem, tant si això està relacionat amb el canvi climàtic com algunes de les qüestions més fonamentals que el desenvolupament tecnològic més enllà del digital, incloent-hi la biotecnologia, estan plantejant al voltant del que significa ser un ésser humà i quin hauria de ser el paper de l'educació a l'hora de remarcar com ens relacionem amb aquest planeta viu i com ens relacionem amb la tecnologia. Són preguntes fonamentals. I em remeto al treball del projecte dels futurs de l'educació de les organitzacions internacionals. Això és el que estan esperant aconseguir. És a dir, no vol ser una plantilla de solucions ni una recepta de solucions, sinó que vol convidar el públic en general per doncs, promocionar un debat públic sobre aquestes qüestions tan fonamentals. Gràcies. Magnífic. Esteu contents amb el progrés que s'ha fet en relació a això? Espero obtenir molt bona informació en el mes de novembre. Home, encara estem en procés de fer-ho i estem recolzant la comissió, però segurament seràs conscient que la comissió, com ja he esmentat al començament, això es va iniciar abans de la Covid i la comissió es va sentir obligada a dir alguna cosa i presentaran una anàlisi breu el juny de l'any passat en l'educació en el món de la Covid. 9 idees sobre l'acció pública. I d'alguna manera ha estat modificat i va modificar el context en el que el treball s'està realitzant. Però penso que existeix aquí una bona oportunitat. Més enllà de la retòrica, necessitem ser pragmàtics, però sí que hi ha una veritable oportunitat per a la transformació, la innovació i, jo diria, la tecnologia i la disrupció i el tancament de les escoles ha catalitzat el fet que no hem de dependre únicament amb la tecnologia des del punt de vista de la pedagogia i els currículums. I podem imaginar, a mesura que pensem en aquestes qüestions tan àmplies, quin tipus de societat
estem fent? Com estem preparant la societat amb aquest tipus d'educació? I potser és una visió radical. Estic pensant en innovacions radicals. No és completament nou, però parlem de capacitats digitals. Parlem de la capacitat per estar preparats, per funcionar amb la societat digital. I tanmateix, en molts casos, prohibim l'accés a internet. Prohibim l'accés a internet. I en casos extrems, hi ha països sencers que tanquen completament internet per evitar que els estudiants facin trampes durant un examen. És a dir, hi ha una contradicció entre el que diem. És a dir, hem de preparar els estudiants i els joves per aquest món. Els factors múltiples de la transformació digital d'aquestes societats. I després, durant els moments clau de validació i de reconeixement del coneixement, no permetem que aquestes eines siguin utilitzades, no permetem que hi tinguin accés. I, per exemple, a Dinamarca, fa alguns anys, i en d'altres països escandinaus, això va succeir. Però això seria un canvi fonamental que implica que s'afectarà la pedagogia, el programa d'estudis, el currículum. És a dir, pel que t'estàs preparant és una cosa completament diferent. Com accés a la informació, com processar-la, com verificar la qualitat, com combinar-la i sintetitzar-la, com proposar. Molt més basat en l'anàlisi del problema. Una cosa així seria molt i molt interessant. Per exemple, una idea que podria ser desenvolupada encara més. El que faré ara és mantenir aquesta pregunta en l'aire. I tornarem a aquesta pregunta perquè abans hi ha altres temes que voldria cobrir. És fantàstic que l'hagis esmentada, en particular amb aquesta profunditat. Potser ara, abans de tornar a parlar d'això, podria donar-li la paraula a Cristóbal, perquè elaborés una miqueta més els seus comentaris i perquè els elabori en més profunditat. Cristóbal, m'ha interessat molt el que has dit, el per què, les Ws que has presentat. Quines són les lliçons apreses? Per exemple, veiem, i això s'ha comentat anteriorment, gran part de les respostes a la pandèmia ha estat una reacció inicial dels governs, de passar-ho tot en línia, perquè ho havien fet tot des de casa. Va ser provat, etc. Fins al punt en què sabem que les empreses que construeixen aquests equips no tenien prou inventoris d'ordinadors o dispositius durant molts mesos. Això, evidentment, va succeir i va ser necessari, però en alguns casos es va fer només de manera una mica caòtica. I hem trobat que després d'aquest procés, no és concloent, però ha seguit durant un cert temps. Evidentment, ara estem arribant a altres problemes. Problemes de formació, de capacitació i de com les famílies poden adaptar-se a aquesta nova modalitat d'aprenentatge. Per tant, com podem evitar que aquesta roda continuï rotant? És a dir, com aconseguim que aquesta gent s'assegui i comenci a pensar i comencin a analitzar com fer-ho? És a dir, com intentar aconseguir això? I també he de ser just. Jo no penso que els governs siguin aversos a fer això, sinó que veritablement no tenen el temps o fins i tot ni tan sols els coneixements com per fer això de manera estructurada. Teniu algunes reflexions o pensaments per compartir amb vosaltres en aquesta àrea? Ok, molt bé, gràcies. Fantàstic. M'encanta la idea de compartir aquestes àrees. És una àrea gran, una àrea de les àrees candents per innovar, la intel·ligència artificial. Però quan es tracta d'accés, d'accedir, tornem a fa 200 anys, des del punt de vista del control. Jo penso que la pandèmia
ens ha presentat una nova manera d'una zona que ha estat entesa igual que fa 7-3 anys. Moltes accions dutes a terme per molts països es concentrava en el lliurament del contingut. Totes les accions que es van aplicar eren per accedir al programa d'estudis, al currículum, els materials, els vídeos, lliçons magistrals, etc. Tot el debat sobre la importància de les capacitats va ser oblidat, perquè tothom havia de concentrar-se en el lliurament de continguts. Les accions eren multicanals, alta tecnologia, baixa tecnologia, però lliurar el contingut, tant contingut com fos possible. És veritat que en el procés, a mesura que s'intentava prioritzar els continguts, també això estava relacionat amb les decisions que porten a una priorització dels continguts. Així, d'una banda, tenim un gran èfasi en el lliurament. Algunes accions van ser preses per facilitar l'intercanvi entre docents i estudiants i subvencionant la connectivitat, subvencionant algunes conferències. Jo vaig anar a l'Uruguai i l'Argentina perquè els dos governs tots van acordar fer videoconferències al Brasil, que va decidir implementar una app durant una hora o dues per fer un seguiment segons el que es deia a la televisió. Però tot es concentrava en el lliurament i un cert nivell d'intercanvi. Però no hi havia gran marge per a la innovació. I d'altra banda, hi havia nous jugadors. Doncs els pares no eren esmentats. Recordo Juan Pablo fa un any i mig. Jo era molt escèptic i ara veig els resultats. I veritablement estic sorprès que quan els pares estan implicats, tot canvia les regles del joc, perquè creen el context per això. Ara bé, en la major part dels casos, des del punt de vista de les solucions, la major part han estat, doncs, centralitzades pels ministeris d'educació. En molts països veiem innovacions que venen de les aules de classe o de les escoles. Estònia és el cas que em ve a la ment. Estònia dona, el Ministeri d'Educació d'Estònia dona un mandat, però són les escoles les que l'apliquen. I si veritablement vols fer una transformació, no pots dictar la innovació que tothom ha de seguir, perquè si no, no és una innovació, simplement és una instrucció. I jo penso que la gran qüestió que tots tenim davant avui és fins a quin punt algunes de les coses que nosaltres hem estat observant en aquests països, és a dir, amb una enorme concentració en el desplegament, serà fonamental per obrir noves maneres de pensar. És a dir, fer la transició entre l'aprenentatge a distància a un aprenentatge combinat o fusionat serà una solució molt més innovadora que la tecnològica. Utilitzarem aquestes lliçons apreses per aprendre d'una manera molt més flexible, per assolir nivells més elevats d'autonomia, per promoure la curiositat. Moltes persones diuen que el currículum respon a preguntes que els infants mai no pregunten. I, finalment, aleshores, els infants tindran una veu. Això serà molt més flexible i serà una manera d'accedir al coneixement d'una altra manera. En aquest sentit, no estic dient que hem de fer les coses radicalment diferents. Però, si no aprenem les lliçons de la Covid, perdrem moltes oportunitats. Abans de la pandèmia, pensàvem que un gran desplegament de tecnologia, en la major part dels casos, no estava associat a un millor resultat d'aprenentatge. Encara, en alguns casos, hi havia una correlació negativa. Recordo, just abans de la pandèmia, a França es va promoure la idea de que el mòbil havia de ser prohibit a les escoles. I a Espanya, almenys, això va sortir a la premsa. Si mirem ara, en aquella època, això està totalment fora del context, perquè les tecnologies no eren el component més beneficiós. Per tant, tenim molta feina per fer que la tecnologia surti de la qüestió quan parlem d'innovació, quan veritablement volem millorar el món dels docents. Fins i tot si els docents tenen eines i recursos, els docents poden jugar diferents papers perquè l'aula de classe esdevingui més un laboratori. Això implica un currículum més flexible, una altra manera d'avaluar, i això pot ser fet amb tecnologia d'alt nivell o de baix nivell. Les lliçons apreses de l'Ebola estan fent coses increïbles amb la ràdio. I he de dir que fins i tot en països de baixos ingressos
la televisió és molt utilitzada, especialment a les àrees rurals. És a dir, que tenim un esbiaix cap a la tecnologia del nivell, però a vegades aquest esbiaix fa que la nostra mirada sigui més estreta des del punt de vista de les oportunitats. Gràcies, Cristóbal. Que interessant sentir el que acabes de dir. I en particular, a vegades, correm el risc de pensar que hi ha una mida que encaixa per totes les solucions. Seria fantàstic si poguéssim dissenyar alguna cosa que funcionés per tothom i que fos exactament la mateixa solució per a tothom. Però, clar, això no és així. I això porta a la ment que molts països i molts ministeris, de fet, tenen plans que les escoles s'han d'adherir i han de sotmetre's per tal de ser considerades com a escoles que funcionen i que són vàlides. Però aleshores, podem dir, això què implica? Què és el que has de fer per ser validat pel Ministeri d'Educació? Això certament no ha promogut o analitzat les qüestions de l'evolució dels sistemes. I no només degut a la pandèmia, sinó que això ja havia estat succeint des de feia molts anys. I això planteja la pregunta. Necessitem tenir algun tipus de marc referencial, algun tipus d'incentiu perquè les indústries vagin cap al redisseny d'aquests sistemes. I és amb ells que hem de fer això. Perquè, clar, hi ha moltes connotacions polítiques. Però també penso que hi ha moltes incògnites i molts desconeguts. Correrem el risc de tenir innovacions i canvis en el sistema que tinguin sentit i intencionalitat. I perquè això sigui així, és molt difícil. Vull continuar. Sobi, voldries afegir alguna cosa, algun comentari o observació a la conversa que estem tenint? Sí. Per començar, he de dir que tot el que s'ha dit és intel·lectualment molt provocador. I m'agradaria compartir una diapositiva amb vosaltres. Crec que és una diapositiva molt divertida perquè veiéssim tots i totes. A veure si aconsegueixo compartir la pantalla. Permeteu-me un segon, aviam si la trobo, aquesta diapositiva. Aquí està. No sé si Cristóbal i Sobi han vist aquesta diapositiva prèviament. Això va ser el començament del segle XX. Un diari francès va demanar a diferents diaris, a diferents caricaturistes, que s'imaginessin el futur de l'escola. El futur de les ciutats, i va demanar que s'imaginessin el futur de l'educació i de l'escola. I això es relaciona amb el que Sobi ha dit. Aquí hi ha tot un seguit de coses que són importants. És a dir, l'educació com a lliuradora de contingut, el que Cristóbal deia. La idea de que lliurem contingut. La idea del docent com a agent passiu que senzillament col·loca la informació en una màquina i la màquina permet que els infants absorbin aquest coneixement a través d'auriculars, com surt a la caricatura. La idea de que a l'escola només hi ha nois, no hi ha noies, fixeu-vos. Quan parlem de la tecnologia i de la disrupció, no és això. Jo no penso que volem un tipus de sistema més eficient. I no volem que els docents o els estudiants siguin senzillament recipients passius, siguin senzillament consumidors.
Volem que la tecnologia sigui utilitzada com una eina per fer ciutadans, per crear. I penso que aquesta transformació, al final, succeirà a l'aula de classe. I això hauria de ser el nostre objectiu. I quan parlem de la tecnologia, de vegades cometem errors. Potser la primera crítica de la tecnologia és del primer segle abans de Crist. I va ser Sòcrates, en el diàleg amb Fedro, on Sòcrates criticava l'escriptura com a tecnologia que reduïa la saviesa actual, la veritable saviesa, que és inferior a una conversa cara a cara. I mireu, en un buit podríem estar d'acord amb ell. No hi ha res com una conversa cara a cara. No hi ha res que pugui superar una bona conversa. Però Sòcrates va posar la importància de l'escriptura, el valor pràctic de l'escriptura, i podríem criticar ara el que va dir Sòcrates fa més de 2.000 anys. I el mateix es podria dir de la tecnologia actual. De vegades fem una anàlisi en un buit, des d'un posicionament que ens permet criticar-ho, perquè de vegades no se senten els impactes negatius. Però jo penso que el potencial seria com el de l'escriptura. I el mateix està succeint actualment. Quan l'escriptura, doncs, encara ens fa tenir pobresa d'aprenentatge. I jo penso que el mateix succeirà amb la tecnologia digital. Pensem. Jo penso que intel·lectualment és molt provocador pensar en això. Per mi, seria com pensar que pensar en llegir i escriure no és important. Jo penso que això ho volem, però no ho volem per una fi en si mateix, sinó per què podem fer amb la tecnologia, el potencial per aprendre. Jo voldria esmentar això perquè penso que clarament el fet d'estar connectats, tenir accés a la tecnologia, és importantíssim. Però també implica tenir moltes oportunitats. No només la tecnologia digital, sinó també com ens impliquem els uns amb els altres, com ens relacionem, com participem. El potencial és gegantí i necessitem treballar per fer que aquestes oportunitats floreixin i perquè tothom a la Terra tingui accés a elles. Gràcies, Juan Pablo. Sí, està sent molt provocador tu també. Abans de procedir a la següent secció, no sé si voldríeu fer algun altre comentari sobre això, en particular pel que fa a com debatem el fet que algunes d'aquestes solucions o respostes que han estat executades ara estan intentant mantenir-se al dia amb si mateixes. Estan generant problemes a si mateixes. Sí, gràcies. Gràcies, Albert. I gràcies, Juan Pablo, per aquests punts tan interessants. M'ha agradat això de Sòcrates i l'escriptura. Jo penso que es tracta del moment, com tu molt bé has dit. Estem parlant de l'aquí i de l'ara. No estem parlant dels drets a l'alfabetització i el saber escriure lliure i llegir. Però les properes dècades ens podríem trobar en aquesta etapa en què els drets de la connectivitat són senzillament inherents com a part del dret a l'educació. La qüestió és que, degut a que on ens trobem i les disparitats a les que estem exposats i que es reforcen, i el fet que hi ha una oportunitat, com veiem, són coses diferents que tant ens ajuden a superar o a assolir alguns dels compromisos del passat, però també ens permeten bellugar
cap a un futur diferent. La importància, i potser podria dir algunes coses ràpides sobre el que ha esmentat l'Herbert, sobre el treball al voltant de la declaració, per proporcionar un marc referencial, per dir que a mesura que ens belluguem cap a aquesta direcció, hi ha molt de debat sobre la connectivitat i l'educació es basa molt sobre la connectivitat i menys sobre l'educació, i la connectivitat amb l'objectiu de l'educació. Però si veritablement pensem en com tirem cap endavant des del punt de vista de la transformació digital de l'educació i el treball que s'està duent a terme actualment des del punt de vista de com visualitzar això. És a dir, parlem de temes d'infraestructura, la capacitació a la que es referia Cristóbal i intentar obrir el camí. Em sembla que eren tres principis. Primer, recentralitzar els més marginats. Si veritablement estem innovant amb la tecnologia i la connectivitat, en qualsevol context en el que ens concentrem, la recentralització dels més desavantatjats certament implicaria un canvi d'escala molt important. Estaríem experimentant amb un context més avantatjós. Un segon principi que sovint és ignorat és l'expansió d'inversions en contingut educatiu digital gratuït, és a dir, una plataforma educativa digital gratuïta amb una diversitat de continguts, incloent-hi diferents llengües i diferents experiències didàctiques, amb enllaços a diferents aspiracions locals i nacionals i internacionals, amb diferents programes d'estudis i currículums. Però, per exemple, l'any passat, com a resposta a la crisi de la Covid, en cada context doncs, es va intentar fer tot el que fos possible amb els recursos a l'abast. Però si veritablement estem anant cap a aquesta direcció, necessitaríem d'una plataforma educativa, digital, gratuïta, de fàcil accés, accessible, amb contingut apropiat i amb diferents llengües, i que sigui, a més, gratuïta, com dic. I el tercer principi és que tot això ha d'estar relacionat amb una transformació pedagògica. Es tracta d'evitar el replicar models pedagògics del passat i dir, molt bé, això senzillament és material curricular de programes d'estudis del passat que senzillament estem, doncs, col·locant en línia. No, es tracta d'una utilització segura d'aquestes eines que són ja part inherent de les nostres vides i també com la tecnologia pot dur a terme objectius múltiples de l'educació. Els objectius múltiples de l'educació, incloent-hi com la tecnologia pot enfortir les dimensions socials de l'aprenentatge. Com he dit anteriorment, el nostre enfocament a nivell mundial ha estat en el lliurament de contingut. Els estudis curriculars en el darrer any. I en molts casos ha deixat de banda aquests altres aspectes més importants. El que heu dit, estic completament d'acord. Es tracta de l'evolució de la humanitat amb la tecnologia. I jo penso que és per això molt important compartir aquestes diferents perspectives, retrospectivament, històricament, però també projectant-nos. Hi ha molt de debat sobre leapfrogging, és a dir, fer salts de granota, com si poguéssim saltar-nos diferents etapes. Potser sí. Jo penso que hem de ser una miqueta prudents, una mica cauts al respecte. Des del punt de vista quan parlem de la transformació de l'educació, i gran part d'aquesta transformació, com ja s'ha dit, depèn de la tecnologia, però des del punt de vista d'anar cap allò que és una
transformació digital inevitable de la nostra societat i del sistema educatiu de l'educació, és important que tirem cap endavant amb una comprensió clara o almenys amb algun tipus de marc referencial que ens ajudi a anar en aquesta direcció sense penalitzar aquells que estan en una situació més desavantatjosa o aquells que són més febles o que són més vulnerables. Per exemple, sistemes d'educació més vulnerables o febles. És a dir, com fem que aquesta transformació digital educativa sigui replicable, sostenible, com a transformació. I aquesta feina sobre la declaració és una feina que ens pot ajudar en aquesta direcció per focalitzar-nos en el que tu has dit anteriorment. Inevitablement estem anant en aquesta direcció. No succeirà de la nit al dia. De la mateixa manera que durant dècades no hem estat capaços d'assegurar el dret a l'educació per a tothom. Però veiem com podem anar tots i totes cap a aquesta direcció d'una manera que ens asseguri que no ens faci perdre de vista els nostres objectius últims, que és l'educació i el desenvolupament. Moltíssimes gràcies, Sobi. Molt interessant. I està molt alineat amb el que estàvem dient. De fet, ara voldria passar a un altre cap, però abans de fer això, m'agradaria recordar a tot el públic que ens està escoltant que podeu formular preguntes. Això és una conversa oberta. I si teniu alguna pregunta per formular, si us plau, utilitzeu el chat que teniu a la part inferior de la vostra pantalla per formular les vostres preguntes o expressar les vostres observacions. Estarem encantats de rebre tantes preguntes com sigui possible. I volem, a més, que les preguntes siguin difícils. Ens agrada respondre a preguntes molt difícils. Molt bé, passem ara al que estaves comentant. La declaració de la que ens parlava en Sobi. Estem enfrontant-nos a molts temes diferents relatius a l'educació, a un nivell sistèmic. I jo ara seré una miqueta dur. I us diré a tots vosaltres. I voldré veure qui vol respondre aquesta pregunta. I no vull preguntar respostes a sí o no. Però fins a quin punt o quan hem de canviar els nostres sistemes educatius actuals per arribar on volem arribar? Podem veritablement adaptar els nostres sistemes educatius actuals, diguem, o tenim prou marge amb els sistemes actuals per canviar les coses? L'avaluació és una de les qüestions, però també la manera en què fem lliurament dels continguts, del coneixement, i com pensem l'educació? Què és el que ha de proporcionar el sistema als estudiants? Planes i planes i planes de contingut i de coneixements? Però què més necessiten tenir els estudiants? Quines capacitats? Podem fer això amb els sistemes actuals que tenim? A quina distància ens trobem d'aquest objectiu? I el treball que vosaltres esteu fent, Sobi, i també Juan Pablo a l'UNICEF i el Banc Mundial, aquest diàleg sobre l'educació del futur, amb l'horitzó de l'any 2030, però després hi haurà també l'horitzó 2050. Què necessitem canviar? I suposo que per formular aquesta pregunta amb una versió més breu del que acabo de fer en el darrer minut i mig, què necessitem fer en els nostres sistemes actuals per poder assolir això? O hauríem d'escombrar-ho tot i aportar un sistema completament nou? No és una pregunta fàcil, eh? I, evidentment, no podrà tenir mai una resposta senzilla. Let me start and my colleagues will make it much more. Permeteu-me que comenci i després els meus col·legues faran respostes molt més competents que la meva. El debat, doncs, hi havia un professor del Regne Unit que escrivia un article sobre si la tecnologia no és la resposta, quina és la pregunta? I podem parlar de la tecnologia per la connectivitat.
podem aplicar això també a la connectivitat. Això és un tema tan essencial i ens remet a la pregunta per què, que els meus col·legues han esmentat. Actualment hi ha una declaració de connectivitat que és remarcable i essencial, perquè la meitat del planeta encara viu a la foscor. Però preguntava si d'aquí un parell d'anys estarem escrivint un manifest sobre el dret de l'accés a la intel·ligència artificial per a tothom. I potser, jo penso que el desafiament, el repte, és com podem mantenir un ull en totes aquestes transformacions sense perdre de vista el que és el component més essencial. Durant molts anys, totes les organitzacions multilaterals han estat defensant la idea de la cobertura, és a dir, de tenir un accés universal a l'educació, als coneixements de matemàtiques i l'alfabetització. Però això és una conversa que també estan evolucionant cap a una més gran qualitat. I aquí tenim tantes coses per fer, perquè l'educació està en una dansa permanent entre la disrupció i la tradició, entre transmetre els valors tradicionals del passat i els nostres pares i mares volen que nosaltres aprenem el mateix que ells van aprendre, i després els patrons, els empleadors, volen que ens preparem per un futur que no té res a veure amb el present actual. I aquesta tensió és essencial a la natura, forma part fonamental de la natura de l'educació, i aquesta és la seva bellesa, però, d'altra banda, implica diferents possibilitats. I podem utilitzar aquesta pandèmia per saber si aquests sistemes són prou flexibles per canviar. Un sistema pot ser flexible, per exemple, des de la televisió, al YouTube, fantàstic, meravellós, benvingut. La pregunta és si això implicaria una de les transformacions més essencials que necessitem, on les persones tindran màquines que no substituiran activitats, sinó tasques, entorns. El problema no és tenir accés a la informació, sinó tenir accés a tanta informació que tu has d'invertir energia i molt de pensament crític per discriminar el que és brossa del que és rellevant. Hem de fer la transició també en el camp del llistat. Llistar les capacitats del segle XXI que necessitarem, la col·laboració, el treball en equip, etcètera, etcètera, però també fer una implementació d'això i facilitar el desenvolupament d'això és tan enorme que tenim un problema per fer que això sigui escalable, en el sentit que tota aquesta transició passi d'un disseny a una cosa que ajudarà les persones a navegar. Per exemple, és molt probable que el treball a distància serà molt més normal del que ho ha estat durant la darrera dècada. I això es diu tant pel que fa a les relacions, com podem ser atractius, com podem, doncs, confiar en les persones que no coneixem. I la pregunta és, si podem introduir tot això dins del sistema, fora del sistema, o a les fronteres del sistema. I podríem parlar del final d'aquest sistema. I tu fas pensar en allò del final de la història. Aquest és la fi de la història de l'educació o és senzillament una nova etapa? I probablement no hi ha una resposta, ja ho diran els meus col·legues. Però el sistema és flexible, és prou flexible com per tenir la possibilitat de ballar a diferents velocitats. Hi haurà persones que tindran l'oportunitat de tenir pràctiques tan innovadores que fomentaran la innovació, l'agència i l'oportunitat de resoldre problemes desafiants i difícils, mentre que els altres estaran encoratjats a continuar a memoritzar. I jo penso que mentre més obert sigui el món entre aquests diferents abordatges, perquè de vegades necessitarem, doncs, lliçons magistrals clàssiques. No tinc res en contra. És la idea de transformar la informació, és a dir, aquest és el desafiament que tenim al davant. I també la idea de tenir innovacions que puguin ser escalables, perquè nosaltres veiem molt a Barcelona, per exemple, que és el context que conec millor, que hi ha casos increïbles, eines innovadores. I la pregunta que tinc és, podem fer això d'una manera que sigui capaç de ser aplicat a totes les escoles? Això des del punt de vista de les capacitats i de l'escalabilitat. I ara li cedeixo la paraula als meus col·legues que tindran respostes molt més competents que les meves. Alguns dels teus argumentaris són fantàstics. A veure, Juan Pablo, sí.
Em sembla que estem sent molt organitzats en la manera en què s'està desenvolupant aquesta conversa. Mira, jo no sé si és la fi del sistema, dels sistemes educatius, no ho crec. Però crec que si féssim una enquesta entre els ministeris d'educació arreu del món i els preguntéssim quin tipus de resultats estan obtenint, jo sospito que hi haurà una gran minoritat els que tindran infants que surtin del sistema. I això és un termòmetre de la confiança en el sistema públic d'educació. És un baròmetre de la confiança i del nivell de competència dels ministeris d'educació que tenim. Per tant, jo penso que això és una imatge, una altra fotografia, com la imatge que hem vist de les escoles del futur. Això és una altra imatge. Hi ha una cosa que no està funcionant i que no ha estat funcionant. I si tu li preguntes als ministeris d'educació d'arreu del món, penso que la gran majoria dels ministeris d'educació no estarien d'acord amb això. Això és una qüestió. Si això no serà el final, perquè globalment hem invertit moltíssim en tenir els sistemes que tenim. Hem invertit en recursos humans, hem invertit en infraestructures, hem invertit en debats públics i en implicació. I jo penso que la Covid ha portat en si una visió renovada a l'educació i la recuperació econòmica com a part de la tríada dels grans temes per a tothom. Per tant, jo penso que hem invertit massa, sincerament, i en alguns casos hi haurà sistemes que potser faran un salt de granota, faran un salt quàntic, però potser no dins un marc temporal reduït. Alguns faran millores incrementals i d'altres contínues. El que sí penso que serà una conseqüència, en alguns casos de millora, és que tindrem respostes augmentades en les fronteres, en els límits del sistema. A vegades, el límit del sistema o la frontera del sistema serà una escola que té un rendiment molt elevat en una àrea geogràfica o una àrea sociodemogràfica on els altres no tenen aquest rendiment. També tindràs docents que canviaran la vida dels seus estudiants independentment d'on es trobi l'escola. També tindràs pares i mares que amb la Covid-19 estaran cada vegada més preocupats per la formació dels seus fills i invertiran en productes alternatius. I sempre invertiran en això. Si analitzem l'estatus socioeconòmic i d'altres estudis, sabem que els pares i mares dels infants o dels estudiants més brillants no s'aturen només a pagar per l'escola, sinó que els impliquen en clubs, esports, i això veurà un augment en moltes capes de la societat, perquè ho veuran com una oportunitat. Penso que tindrem famílies. Jo sóc el pare d'un fill de 4 i de 2 anys i no puc esperar a que això sigui possible. És a dir, que en el cicle de vida de l'infant sempre intentaran trobar les millors solucions que tenen per tal de millorar les oportunitats dels seus fills i filles. Però penso que serà caòtic, desordenat, experimental, i penso que les reformes, com sempre, han estat, estaran presents. I veurem potser 1, 2, 3, 4 o fins i tot 5 sistemes educatius que faran aquest salt quàntic, com el de Corea, com el dels països escandinaus, etcètera. És a dir, això sí que ho veurem. Gràcies, Juan Pablo. Molt interessant. Com hem dit, jo penso que no hi ha una resposta estàndard o una mesura que encaixi per a tothom a aquesta pregunta.
Però això implica moltes preguntes que tenen els docents sobre com el sistema els pot donar suport. I això em porta a col·lació una pregunta que ha formulat una persona al públic que em sembla molt interessant. Una de les preguntes a les quals ens enfrontem actualment. Malauradament, no sé qui ha formulat aquesta pregunta. Però la pregunta A és, hem preguntat als docents si volen estar connectats? I això ens remet al que dèiem al començament, Cristóbal, sobre l'entorn i com ho pots... No sé com ho vas expressar, però condicions. Un entorn recolzador. Això com ho podem veure? Perquè, evidentment, hem hagut de canviar la connectivitat. Hem gairebé hagut d'imposar una connectivitat obligatòria. I ara estem treballant en intentar establir aquesta connectivitat com a dret. Però hi ha molts docents que potser no només senten que no volen aquesta connectivitat, sinó que tampoc saben com fer-ho i com encaixar-ho en un entorn. Teniu algun tipus de consideració sobre aquest fet, en aquest front? És a dir, com aconseguim que els docents doncs entrin o s'adhereixin a aquest moviment? Com els donem suport en aquest entorn? Qui voldria respondre a aquesta qüestió, que tampoc és fàcil, suposo? Potser et faré que tu responguis primer, Cristóbal. No. Jo podria respondre a Juan Pablo. Comença tu, Juan Pablo. A veure, molt ràpidament. Jo penso que, com molts de nosaltres, i no m'agrada l'expressió nadius, però nosaltres hem après la tecnologia. Jo recordo quan tenia 10 anys. Recordo l'estímul, la motivació, l'entusiasme que vaig sentir amb una cosa que s'anomenava Hotmail, quan vaig obrir-ne un per primera vegada. Ja, i tenia 10 anys. Hi ha una cosa que els docents poden fer, implicar-se, i que no es relaciona amb la pedagogia. Indicacions, instruccions, modelació... Senzillament s'han de familiaritzar més amb la tecnologia i el sistema educatiu i els seus sistemes de gestió, utilitzant missatges de text, correus electrònics... Des del punt de vista administratiu de ser docent, utilitzar la tecnologia, implicar-se tant com sigui possible amb aquesta tecnologia. Per què? Perquè hi ha una... Per exemple, a l'aula de classe has de tenir un coneixement fusionat, has de tenir coneixements i utilitzar la tecnologia, però quan l'hora de l'aula de classe doncs s'ha acabat, tornes als teus papers i a fer els seus informes a mà i a repassar o, diguem, repassar els exàmens a mà. És a dir, que això és una cosa que podem fer amb els docents. Una altra cosa és demistificar l'aprenentatge fusionat o combinat i presentar alguns abordatges pedagògics dels que hem parlat durant dècades. La curiositat personal, l'utilització dels deures a casa de manera estratègica i aleshores pots demanar a la tecnologia de manera més natural que estigui dissenyada. Comencem la classe. Diguem, obrim els nostres ordinadors o dispositius. Són coses que ens fan perdre temps. És a dir, que necessitem un balanç pràctic. Jo no penso que es pugui demanar o preguntar als docents si volen estar connectats o no, perquè la societat està connectada. Però sí que penso que podem demanar o donar-los una manera més fàcil de connectar-se i que la connectivitat sigui més senzilla. Gràcies, Juan Pablo. Tu volies dir alguna cosa, Cristóbal, en relació a aquesta pregunta? No, continua. Podeu senzillament interrompre'm sempre que vulgueu, eh? Això és una conversa dinàmica i oberta. Tenim una altra pregunta.
d'una senyora que es diu Sònia Martínez. Bàsicament es pregunta si estem observant el fet de que encara que molts estudiants estan connectats i estan utilitzant les tecnologies digitals, tenen molt pocs coneixements de quin és l'impacte d'aquestes tecnologies sobre les seves vides i sobre la seva vida personal. No sé, podríeu fer algun comentari al respecte? De fet, tu has escrit un llibre sobre això, oi? Cristóbal? Sí, encantat de respondre. Mireu, quan estàs en modalitat d'urgències, has de córrer i permetre aconseguir trobar alguna cosa que et permeti surar, que et permeti mantenir el cap per sobre de l'aigua. Quan estàs en aquesta modalitat d'emergència, la prioritat és estar connectat a qualsevol cost. I a vegades el cost d'estar connectat és un tema que no està ben tractat. Hi ha enormes volums de dades que, en alguns casos, són externalitzats per part de subministradors exteriors. I això sempre ha estat una conversa pendent. És una conversa que vam tenir ja al Bern, el 2018. Hi ha tantes altres coses que s'havien de tractar aleshores. Parlàvem d'una conversa pendent, d'una innovació pendent. En lloc de culpar algú en particular, cada país ha de seguir el marc referencial del GPR de la Unió Europea. Però hem d'afegir una capacitat addicional per tractar aquest tema, la idea d'entendre com el nostre món pot ser molt influït per algoritmes i esbiaixos, i la gran utilització de la tecnologia també implica una empremta enorme en línia. I si no ets conscient d'això, doncs els beneficis de l'educació podrien quedar al marge. I penso que entendre les empremtes, les decisions, els esbiaixos dels algoritmes ha de formar part del currículum que hem de desenvolupar. I això implica un llenguatge que sembla ser aliè i estrany. I mentre més atenció li parem a aquestes qüestions a les nostres eines, més sentit tindran. Necessitem alçar una veu de la comunitat per dir que això s'ha de fer amb els professors, no els professors. Les innovacions s'han de desenvolupar amb la comunitat i no han de ser imposades des d'un proveïdor o des de fora. Clar que sí. Això és així. I, de fet, això ho veiem en diferents escenaris que hem esmentat anteriorment. També és molt veritat que necessitem veure què és el que el sistema pot proporcionar i hem d'escoltar les diferents parts que l'integren per tal d'assegurar-nos que estem fent coses que tinguin un sentit per ells i que, en aquest cas, és lliurar l'educació. Sobi. Aquesta visió de cap a on anem en termes del futur. Ara necessitem recapitular i resumir perquè només ens queden 2 minuts. M'agradaria saber si esteu satisfets sobre com estem treballant com a comunitat, les institucions, el sector privat i el sector públic. Estem orientant les coses en la direcció adient cap a aquesta visió conjunta de l'educació? També, torno a repetir, no és una pregunta fàcil, Jo no estic en postura o posició de poder donar consell de ningú, Però sí, voldria tornar a remetre'm a l'informe sobre el futur de l'educació, on es fa una crida a un debat públic. I això també es relaciona, evidentment, amb els docents, els joves, tant si són estudiants
o no organitzacions o d'altres. L'informe provisionalment té com a títol Aprendre a estar junts. Aprendre a esdevenir junts. Aprendre a esdevenir és la part fonamental del títol. Nosaltres, col·lectivament, què és el que volem esdevenir? Si analitzem les tendències actuals, si mirem el futur, quin és el futur que volem col·lectivament? I com podem construir això plegats? En un sentit, i per tal de fer de ressò, potser, d'algunes de les coses que ja s'han dit i que allò que el secretari general està considerant perquè l'informe sigui publicat en el proper mes de setembre sobre la nostra agenda econòmica que va més enllà del 2030. Se va originàriament estar pensant en el multilateralitat i segueix aquest tipus de dinàmica. Per exemple, analitza l'horitzó 2045 per dir, molt bé, tenim l'agenda 2030, però mirem més enllà. L'informe al capdavall parla del futur, de la governança del futur a llarg termini. Pel que fa a l'educació, jo diria que potser el final d'un cicle històric està arribat. No estic dient, ja està, l'escola s'ha acabat i finalment ens estem distanciant d'aquesta escola. No, és com un cicle. Un nou cicle està començant. I el sistema tal com era concebut fa segles i ha durat tant de temps, està canviant. La idea de l'educació pública. Algunes coses han de ser preservades i conservades i d'altres han de ser transformades. El que volia dir és que es tracta de redefinir un contracte social per a l'educació i quines serien algunes de les implicacions que tindria. Aquest és un debat que hem de tenir i aquesta és l'aportació que pretén fer l'informe. Aquest és una pedra angular per iniciar aquesta conversa i aquesta conversa s'ha de dur a terme a tots els nivells, en una diversitat àmplia de contextos i ha d'implicar tothom. Aquesta és la idea de fer-ho junts. I jo penso que, per tal de remetre'm al que hem dit tots prèviament, tenim aquí una oportunitat única. Aquest pensament es va iniciar abans de la Covid, però la Covid ha arribat com una oportunitat. I ho podem analitzar a diferents nivells. Però en termes de... un senzill redescobriment. I per tornar a parlar de l'equilibri, es tracta de reequilibrar un altre cop. Un reequilibrament. Jo penso que és una qüestió de reequilibrar. No es tracta d'una acció o d'un canvi disruptiu radical. I estic completament d'acord amb el que ha dit Juan Pablo. Podem accelerar el progrés i en alguns llocs serà més incremental, però es tracta d'equilibrar. I des d'un punt de vista pedagògic, l'adquisició, l'accés a la informació, l'adquisició de coneixement, nous coneixements, pot ser àmpliament fet. Ens hem adonat en els darrers anys de la importància de què podem fer junts, aquest temps preciós junt amb l'aplicació i desenvolupament de competències, tenir una referència a l'ètica al voltant d'això, de quin és l'objectiu últim, ja es tracti doncs d'una base pública o no. L'escola, jo penso que l'escola és una cosa que ha de ser preservada, constitueix encara el pilar central de l'ecosistema educatiu. Però algunes coses hauran de canviar. I parlo de l'ecosistema educatiu. Podem perdre de vista l'objectiu col·lectiu, la funció col·lectiu. Al capdavall, l'educació té una intencionalitat i fins a cert punt
necessita ser organitzada a, diferents nivells d'institucionalització. Per tant, veritablement estem parlant d'ecosistemes més amplis que s'han de preservar i tanmateix transformar. I això constitueix i romandrà com un pilar central. Però aquests ecosistemes, aquesta visió d'ecosistema també implica la necessitat d'un model diferent. Quan la centralitat de l'educació, la planificació del sector i l'avaluació anual es realitza per part d'un equip en el Ministeri de Desenvolupament Social. Ja no recordo el títol essencial. Treballen plegats i lliuren plegats tots els departaments implicats en l'educació. Ja es tracti del Departament d'Educació, o de jovent, o de dones, o de treball, etc. I ara també inclouria la tecnologia. I jo penso que així és com hauríem de concebre'l. Encara estem molt perduts en el sector educatiu. I el sector educatiu normalment parla del sistema escolar, quan parlem d'aquest sistema, però quan parlem d'un ecosistema educatiu, necessitarem reimaginar-nos, fins i tot a aquest nivell. Això implicarà l'altre extrem, des de la innovació que pot succeir a nivell de docents o en una escola específica, a un abordatge completament diferent de quin és el sistema d'educació nacional, l'ecosistema, i com això hauria de ser coordinat i gestionat. I l'escola romandrà central. Amb tota la seva positivitat, però exigeix d'una transformació. Des del punt de vista de la pedagogia i des del punt de vista de l'oportunitat de desenvolupar, d'aplicar les competències que necessitem actualment i per contribuir a aportar. Aquesta és la idea, connectar-nos amb el currículum. L'idea és com ens alimentem, com ens nodrim a través d'aquest coneixement acumulat que és la nostra herència, però també com ho portem cap al futur. Per tal d'evitar l'exclusió i com fomentem alguns desaprenentatges i també com contribuïm de manera cocreativa a aquest coneixement evolutiu. És a dir, que penso que hi ha moltes implicacions, però torno a repetir, és el final d'un cicle històric, potser no el model mateix, no el final del model mateix, però sí necessitem continuar amb aquest diàleg, amb aquest debat sobre el que podríem anomenar el contracte social al voltant de l'educació. Et torno la paraula. Gràcies. M'agradaria recapitular i resumir, perquè hem passat 8 minuts del temps. És a dir que, senzillament, ara voldria aprofitar l'oportunitat per donar-vos a tots i totes les gràcies per un debat molt ric, molt intens i molt interessant. I espero que el públic també hagi gaudit tant com jo. I el que farem és portar alguns d'aquests temes que heu comentat i el que heu comentat, el que has comentat tu també, Sobi, i doncs amb totes les preguntes que se suscitin les inclourem en el debat. Moltes gràcies a totes i a tots. Espero que tots i totes l'hàgiu gaudit. I gràcies per escoltar-nos i per contribuir. Gràcies. Gràcies i fins la propera.